Finalment, Enric Roig ha obtingut més de 80 avals dels militants del PSC a Tortosa, el triple dels necessaris per optar a ser candidat. Cap altre membre del partit s'ha postulat per encapçalar la llista, per la qual cosa la candidatura de Roig només queda a l'espera de ser ratificada pel partit. Puc dir que quasi, el 99,99% soc el candidat a l'alcaldia, però hem de passar el tràmit formal i de votació, evidentment, d'aquells militants. Jo tinc quasi 3 vegades més, triplico el número d'avals, però evidentment hi ha més militants i més simpatitzants que podran votar a l'assemblea en què es convocarà al voltant del 2-3 d'abril. Com ja va avançar la setmana passada, la seva proposta electoral tindrà com a eixos la justícia social, la creació d'ocupació i la millora de la ciutat, però també fer més participativa la presa de decisions implicant-hi la ciutadania. La gent ha de participar de la cura i cuidado i del model de ciutat i del model d'equipaments que tenim que tindre la ciutat. I jo crec que en els Consells de Participació Ciutadana, crec que el tema de les piscines és el clar exemple de que no s'ha escoltat a la ciutadania. Crec que la zona blava és el clar exemple que no s'ha escoltat a la ciutadania, per tant això hem de combatre com al revés, escoltar, pactar, consensuar i a partir d'aquí poder fer un model de participació urbanístic i com no col·locar a Tortosa on se mereix, que és la capital de les Terres de l'Ebre. El termini per a la presentació de candidatures va finalitzar dilluns al vespre. El pròxim 5 d'abril, el PSC durà a terme la votació de les primàries arreu de tot Catalunya.